El Palau de l'Exposició de València acull l'homenatge a 34 persones centenàries destacant la seva saviesa i aportacions a la ciutat. L'acte, presidit per l'alcaldessa Maria José Català, forma part de la 41 Setmana de les Persones Majors i posa en valor la contribució d'aquestes persones que, amb els seus 100 anys de vida, han ajudat a construir la València actual. Cada participant rep l'escut de la ciutat com a símbol de reconeixement. Haremos entrega del escudo como muestra de cariño de esta ciudad hacia todas las personas que la han construido. Sin duda, para nosotros este es un acto muy importante y de verdad que es un acto en el que queremos transmitir compromiso con las personas mayores, lo ha dicho Pepe, y también reconocimiento. El compromiso de seguir trabajando por las personas mayores y sus necesidades, pero también el reconocimiento a todo ese trabajo aportado a la ciudad de Valencia. Quiero acabar como empezaba, diciéndoos que estáis aquí porque como este lugar sois un tesoro para esta ciudad. Sois una brújula que indica en qué camino tenemos que andar. A més, la regidoria de Majors reafirma el seu compromís per continuar oferint activitats als 51 centres municipals dedicats a les persones majors, amb especial atenció a la soledat no desitjada i l'estimulació cognitiva. Amb 165 persones centenàries, segons el padró municipal, aquest homenatge anual es converteix en un espai per reconèixer el paper fonamental de les persones majors en la societat valenciana, posant en relleu els valors de germanor i agraïment durant els dies festius de Nadal.